benvinguts amb aquesta cluenda d'entrega de premis del Campionat de Catalunya de Colles Sardanistes. Us donem les gràcies i esperem que aquesta festa, la festa del sardanisme, sigui del tot lo lluïda que esperem i que us ho passeu tot el millor que nosaltres hem posat les nostres esperances. Només una cosa m'agradaria comentar a nivell de la Unió de Colles Sardanistes de Catalunya, i és que aquí estem representades, o esteu representades, les millors colles sardanistes de competició de Catalunya del 2011, amb les diferents modalitats.